benvinguts a un nou vídeo i avui tenim un joc especial a jugar. Es diu Moving Out, d'acord? I és de fer... com es diu això? Mudances, això, no em sortia. Anem a fer una partida nova, l'he provat i està molt guai. Sobretot està guai fer-ho jugar amb més persones, però no tinc ningú amb qui jugar. Bueno, no va passar. Jugarem sols, també és guai. També, el missatge important. Pensareu, és dissabte i no hi ha monònics. A part de perquè estava preparant una cosa i se m'ha liat, tinc la sensació de que no tinc ganes, o sigui que he jugat molt al Minecraft i poc a altres jocs. Per tant, durant una temporada, o mai més, no ho sé, no hi haurà monònics. Veieu tots aquests d'estos que hi ha una icona a sobre? Doncs tot això ho hem de posar dintre del camió. I podem entrevessar finestres. Bueno, he trencat el vidre. La Molly, que és la senyora, la propietària de la casa, no li fa res que trenquem vidres. Total, com que s'ha de mudar, per què vol els vidres? Bueno, no sé que vulgui vendre la casa, llavors ho té més difícil, la veritat. Els flamencs... En dintre, els flamencs, vinga, s'han d'agafar els flamencs. Crec que no s'havien d'agafar. Cap en dintre. Sabeu amb què hauria de jugar? Estic jugant amb ratolí, amb teclat i ratolí. Hauria d'estar jugant amb mando, que és millor. Però què passa? Que el mando de l'Xbox està ocupat. Per tant, he de jugar amb teclat i ratolí. Va, nois, si us agrada el vídeo, el pròxim dissabte jugo... Intentaré jugar amb el mando, a veure si anem millor. Perquè... Sabeu amb què gravo ara? Amb una capturadora que no té nom. O sigui, em vaig tornar boja per trobar un tutorial i efectivament no el vaig trobar. Això és el que deia. Estic gravant amb una capturadora nova. És el primer vídeo que gravo amb capturadora. Espero que quedi bé. Nevera per aquí. Fantàstic. Ara la tele, que està aquí. Tenim minut i 40 segons. Tenim 1 minut i 40 segons per treure que 5 objectes. Va, bien. No sabeu el que costa controlar això? Què ens queda? 4 objectes? Però què queda? Ah, tot això. A veure. Dóna'm això. Vinga, anem. M'ha caigut la ràdio. Amb lo bé que m'hagués anat... Va, 1 minut, tenim 1 minut. Entra! Ara. No, que cau fora. Ho he posat tan malament que cau fora. Clar, és que tinc 66 coses que no han d'anar dintre que no m'hi cap res. Mou-te! Mou-te! No! M'ha caigut la taula. Aquí, vinga. Ah, corre. Què tinc? 40 segons per moure 3 objectes? Va, hombre, va. Va, hombre, va, no em facis riure. I a més he d'entrar per la finestra perquè no sé obrir la porta. Sí. Mireu què puc fer, això sí. Vinc per aquí. I faig. Vale. Piam! Ja està, tiro l'objecte. La veritat. Somriem a la càmera. Increïble. Increïble. El pròxim dia, si voleu, perquè clar, si no arribem a 6 likes, no es juga això. Anem a acomiadar-nos. Bueno, nois. Com anava això? Això. I bueno, nois, fins aquí el vídeo de... No, això no. Crec que sí. Bueno, nois, m'he oblidat al final. Bueno, nois, fins aquí el vídeo d'avui. Ah, sí, sí. I bueno, nois, fins aquí el vídeo d'avui. Ja sabeu, si voleu donar-li like, subscriu-vos o no, com vosaltres vulgueu. Digueu-me-lo de la capturadora al comentari, sisplau, com es veu. I ara sí, fins una altra. Ai, que no sé què...